Ens inspirem en Gandhi, no? En el que seria potser un dels personatges que va poder unir el que és la transformació interior amb el que seria la pau interior amb la justícia, no? Amb la transformació exterior. Llavors és una mica veure que en aquest marc de la cultura de pau, és com deien els companys abans, és molt important també el treball interior, no? La búsqueda de la pau interior. Potser si pensem en Erich Fromm, no? Passar d'una cultura del tenir a una cultura de l'ésser, no? De poder reconèixer-nos més a nosaltres mateixos les necessitats i els desitjos, no? Ser capaços de diferenciar molt les necessitats veritables del que són els desitjos més aviat imposats des de fora en aquesta societat de consum, no? Llavors, bueno, en el grup treballem amb les dues direccions, tant amb la gent que fa ioga i meditació, que trobem que moltes vegades simplement està intentant satisfer desitjos i ser feliç d'una forma potser hedonista, que és una crítica que fem des del grup moltes vegades, no? Simplement meditem, som feliços nosaltres però no fem res a fora, com alhora treballem o intentem treballar en els moviments socials perquè per reduir els nivells d'agressivitat o per intentar que hi hagi un canvi de valors, de cosmovisió i també d'hàbits, no? Perquè temes com, jo que sé, el consum de carn, si el volem reduir, perquè sabem que, per posar un apunt així ràpid, que produeix el 20% de les emissions de CO2, si volem ser ecologistes hem de ser conscients que és molt necessari reduir el consum de carn, això ja ho sabem. Llavors, per fer això, per reduir el consum de carn, perquè la producció produeix una quantitat immensa de CO2, hem de fer un canvi de valors, un canvi també d'hàbits. I fer canvi d'hàbits és difícil, no? O sigui, estem atrapats en moltes coses, com el tabac, en els moviments socials, hi ha molta gent. Clar, si volem cuidar l'entorn, primer ens hem de cuidar la pròpia salut, i això hem de ser conscients, i tots tenim coses, no? Tots tenim coses que hem d'anar millorant, i això és important anar-ho reconeixent, i utilitzar moltes eines, perquè moltes vegades parlem d'interculturalitat, no? Som societats molt interculturals, però desconeixem molt el que són les essències de les cultures com la cultura hindú, no? Que es basa en això, en la meditació, les cultures xamàniques, que potser es basen també en ritus de canviar els estats de la ment i poder estar en estats alterats de consciència, no? On veus la realitat d'altres maneres. Totes aquestes visions interculturals, que de fet formen part del Fòrum Social Mundial, en el que són també un eix, no? De les espiritualitats i d'obrir-se a altres tradicions no tan eurocèntriques, no? La raó, i la raó és el que impera a les nostres societats, no? Llavors, poder sortir una mica d'aquest marc, i per això hi ha la proposta de la meditació a Plaça Catalunya. De fet, fa un any que es fa, hi ha hagut pics on hi ha hagut molta gent, potser 10-20 persones, en algunes trobades hem sigut més de 500 a Plaça Catalunya, i fer aquesta crida també a mostrar aquest treball interior a la plaça, no? I s'anirà continuant, o s'intentarà continuar en la mesura del possible, mostrant de forma pública aquesta pau interior i aquest silenci, simplement sentar-se allà i estar mitja horeta en silenci. La gent que medita ho fa moltes vegades sol a casa perquè no pensa que s'ha de fer un canvi a fora, no? Llavors hem de trencar també aquesta separació. Llavors és que realment volem un canvi de valors a la societat i volem fer de forma pacífica. I per això, abans d'acabar amb aquest poc temps que em queda, proposaré que el qui vulgui, si vol fer un petit instant de silenci, farem aquí i ara, separem les cames, posem l'esquena recta, i el qui vulgui està convidat a tancar els ulls i simplement sentir el cos un moment, sentir les tensions del matí, anar despertant i deixar-nos caure, deixar caure els ombros, deixar caure les mandíbules, fer un petit somriure als llavis i notar l'espai emocional en el que ens trobem, si hi ha alguna emoció així que sobresurt, i observar-la. I observar que més enllà d'aquesta emoció tenim un espai de pau interior. Podem descansar en aquest espai de pau interior.